Smart Battery Case 2 té l'objectiu principal d'impulsar la transició energètica i digital per l'electromobilitat. Concretament, el projecte tracta de dissenyar i desenvolupar una nova caixa intel·ligent per a bateries de drons de càrrega. I ho fem a través de la col·laboració de 5 pimes catalanes, com Poxy, Cooling Photonics, Rotimpress, K2AB i Copperworks, i dos clústers acreditats amb el segell d'agrupacions empresarials innovadores, Packaging Cluster i el Cluster Map. La nostra implicació en el projecte s'ha basat en el dimensionat estructural i posterior fabricació amb material compòsit de la caixa de la bateria. Mitjançant simulacions dinàmiques per elements finits i l'utilització de fibra de carboni d'alta resistència, s'ha garantit obtenir la solució més òptima per satisfer els requeriments mecànics mantenint el pes més baix possible. Nuestra contribución dentro del proyecto ha sido la integración de todos los sistemas de gestión térmica del dron, con el objetivo de mantener siempre las celdas en los niveles adecuados de temperatura. Siempre nuestra idea ha sido aprovechar al máximo todos los sistemas de disipación pasiva de energía, de tal manera de que podamos hacer más eficiente el consumo de energía del dron. La nuestra aportación al proyecto ha estat protegir las celdas en el seu funcionament, que tèrmicament no passin de 60 graus. Hem fet un sistema de ventilació per aire, una entrada turbulent d'aire, que ens ha facilitat que les cel·les no passin d'una temperatura determinada, que treballin a menys de 50 graus i, en tot cas, no arribin mai a 60 graus. Això, a més, ho hem hagut de combinar amb assegurar que les cel·les no tinguin perjudici per l'entrada d'humitat. L'entrada del flux d'aire s'ha hagut de combinar amb una IP alta i el que hem fet ha sigut massissar les parts de soldadures de níquel i de coure amb una resina de polièster. Així hem aconseguit el millor dels dos mons, ventilació amb aire extern i protecció d'humitat. La nostra aportació a l'Smart Battery Case s'ha tractat d'imprimir això, que és un heater, un escalfador, que el que fa és que en temperatures extremes, és a dir, per sota 10 graus, per sota de 0 graus, ens puja la temperatura de la caixa de la bateria i així la bateria sempre treballa a 22 graus, que és la seva temperatura de confort. També hem aportat sensòrica impresa amb la mateixa tecnologia per intentar monitoritzar en temps real tot el comportament de la bateria i així tenir un plus de seguretat. Tot això amb aquesta tecnologia que ens ofereix, en aquest cas, flexibilitat, però sobretot lleugeresa, que en el cas dels drons és molt interessant. En aquest centre hem pogut contribuir en la segona fase del projecte de Smart Battery Case, donant serveis de testing i aportant coneixement del sector dron. Què vol el sector dron, què no vol en una bateria, què busca d'aquest producte. Hem desenvolupat proves a l'aire, posant la bateria en el seu cas d'ús final, fent proves realistes i validant el seu funcionament en el món dron. Aquest projecte compta amb la línia d'ajudes d'agrupacions empresarials innovadores del Ministeri d'Indústria i Turisme. Compta amb un pressupost de gairebé 300.000 euros.